Hola, amigues i amics. Benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, professor d'escriptura creativa durant molts anys a Conex, a l'entitat de voluntariat Conex. També sóc el creador en aquesta mateixa entitat i el director d'aquest servei editorial. Bé, moltes persones em demanen consells sobre com estructurar un relat, un conte o una novel·la. En aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Quan comencem a escriure, moltes vegades no estem segurs del terreny que estem trepitjant, veritat? T'ha passat que et preguntes, ho estaré escrivint bé? Aquesta decisió que he pres amb la trama serà la correcta? El meu personatge és creïble i interessant? S'entén què estic explicant? S'entén què vull dir? En els meus anys de professor d'escriptura he tingut l'oportunitat de comprovar quins són els errors de les persones que comencen. Jo diria que són uns quants que haurem d'evitar. I els haurem d'evitar no per estètica, sinó perquè el nostre objectiu com a escriptors és atrapar el lector des del primer moment. Ho he dit moltes vegades i no em cansaré mai de repetir-ho. Atrapar el lector. Bé, vegem aquests errors que jo he detectat. Un error és que hem d'evitar que la història no arranqui o ho faci d'una forma molt lenta, molt a poc. Hi ha autors primerencs que es recreen a l'inici de la història explicant com el personatge es desperta, s'aixeca, fa l'esmorzar, pensa en les seves coses, es vesteix, surt de casa, arriba a la feina, etc. Probablement, crec jo, estan influenciats per aquells anuncis de temes cinematogràfics que passen en els cinemes abans de la pel·lícula. I en aquells anuncis es diu, em desperto, obro els ulls, badallo, estiro els braços, miro el despertador, etc. Amb aquest anunci jo crec que s'està motivant a l'espectador aficionat al cinema a estudiar aquest art. Se li fa veure l'alçada des de la qual s'enquadra el personatge en diversos plans interessants, en diversos angles d'enquadrament, el normal, picat, contrapicat, cenital, etc. Però aquest no és el cas de l'escriptura. El cinema ens proposa un coneixement visual. La lectura, en canvi, és un coneixement mitjançant el llenguatge escrit. El lector imagina un món a través de les paraules, de les nostres paraules. Quan escrivim un relat o una novel·la, ho fem per explicar una història, la història normalment d'un personatge. Això és el que cerca el lector. Per tant, amics i amigues, si comencem el nostre escrit explicant coses irrellevants i això ho allarguem durant pàgines fins que passa una cosa important, probablement perderem el lector. El començament, com he dit moltes vegades, i ho tornaré a repetir totes les vegades que calgui, el començament ha de ser tan crucial que arranqui el lector del seu món ordinari. Per què? Per fer-li viure extraordinàries peripècies. Si no fem això, el lector marxarà del nostre escrit i mai no coneixerà les peripècies tan interessants que passen en la nostra història. Haurà abandonat la lectura a la pàgina 10 o 12, quan la irrellevància d'allò que estem escrivint se li ha fet insuportable. No em cansaré mai de dir-ho. L'inici d'una història és el més important. No només enganxarà el lector, és el que pot també interessar a un editor.
Per tant, dedica-li més temps a l'inici de les teves històries que a qualsevol altre capítol. Com sempre dic, el primer paràgraf ha d'interessar, però al segon paràgraf el lector necessita tenir certa expectativa de lo que va passar. Després ja pots baixar la tensió, entretenir-te més amb alguns detalls, com vulguis, però ja li hauràs enganxat. Ens hem de ficar al cap que el paisatge idíl·lic en el qual es desenvolupa l'acció no és rellevant. El marc espacial pot tenir la seva rellevància, però, per exemple, com es bressolen els brins de l'herba amb la càlida brisa del sud, això és una cosa que no té cap importància en absolut. Deixa aquests detalls per un altre moment més oportú, quan sí que tinguin incidència en l'acció, en la motivació del personatge, en el caràcter del personatge, en l'acció del personatge. Tampoc el passat d'un personatge té importància, a no ser que sigui cabdal en la història i comencis d'una manera impactant. Però assegura't que la seva infantesa sigui rellevant per a la història que vols explicar. Un altre error que hem d'evitar és que el teu protagonista no tingui obstacles per assolir el seu objectiu. Repeteixo, hem de posar al personatge en compromís, en problemes. No pot ser que el personatge no tingui obstacles per assolir els seus objectius. Això seria massa fàcil i, per tant, no interessa a ningú. És un error que consisteix a que tot allò que el personatge va necessitant per aconseguir els seus objectius o solucionar el seu problema, ho va aconseguint a la primera. Semblarà un fenomen, ho aconsegueix tot sense esforç. Moltes persones que comencen a escriure creuen que perquè passen coses al personatge, perquè hi va a viatjar, fa un viatge o parla amb la gent, ja tenim el conflicte. Consideren que això són els obstacles que s'han de desenvolupar en el nus de la nostra història, però no és així. No em cansaré mai de repetir. Si no hi ha un conflicte important, no hi ha història. Aquest conflicte ha d'aparèixer quan més aviat millor. Perdoneu que parli una vegada més de la meva novel·la El darrer brot d'alzina. En aquesta novel·la, si l'heu llegit, el protagonista ha de superar una vegada i una altra diversos obstacles externs i interns, fins i tot estar a l'extrem de la vida o de petar psíquicament, abans d'aconseguir el seu objectiu. Repeteixo, si no hi ha conflicte important, no hi ha història. Un altre error freqüent és voler explicar-ho tot. Sovint, els escriptors novells, per por a que no quedi clar el que passa a la història, creuen que a cada acció que fan els personatges, ells, els personatges, han d'explicar per què fan el que fan, què és el que estan sentint o fins i tot per què ha passat tot l'anterior. Això és un gran error que procedeix de la necessitat mental que té l'autor de justificar les passes que fa fer als personatges. Creu que així dona coherència lògica a la seva història. Però la coherència del relat no s'aconsegueix d'aquesta manera. El que s'aconsegueix fent això és avorrir al lector. Per tant, molt en compte. El teu lector necessita saber allò imprescindible per anar entenent la història i també per emocionar-se. La profusió de detalls i de dades irrellevants avorreix. Has de tenir en compte que el que escriguis ha d'ajudar a l'avanç de l'acció, a descriure els personatges i les seves relacions i també a aconseguir la immersió del lector dins l'atmosfera de la novel·la. Si no és així, tret de rares ocasions, tot el que posis sobra.
Per tant, sempre hem de tenir en compte que cada paraula, cada paràgraf, cada síl·laba, cada oració, cada frase, cada lo que vulgueu, ha de tenir incidència en l'acció. Si no és així, és sobre. Parlarem més dels errors freqüents que cometen quan comencem la nostra carrera d'escriptors. Però recordeu que el nostre objectiu quan escrivim és atrapar al lector. Atrapar al lector. Això és definitiu. Si no ho fem des del ben començament, tot el nostre esforç quedarà en un no-res. Atrapem al lector des de l'inici, un començament que el podem escriure i reescriure tantes vegades com vulguem. Això és fonamental. Bé, si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura. Em podeu enviar els vostres dubtes o qüestions que els anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al correu tallerdiconex@gmail.com. Us desitjo bona escriptura.